Hola, bona tarda, ja torno a estar aquí. Aquest és el vídeo tercer de les aplicacions de mòbils, concretament aplicades al WhatsApp. Podem veure en aquest vídeo 4 coses determinades. Primer, com crear una drecera i posar un contacte nostre del WhatsApp a la pàgina d'inici. Així, al moment de clicar-lo, ja direm directament al WhatsApp i a més a la pàgina d'inici. També mirarem la manera de canviar la mida de la font del text del que estem escrivint amb el WhatsApp. Podem triar entre lletra petita, lletra mitjana i lletra gran. Us diré com ho farem. El tercer punt és com fixar un xat d'un contacte de manera que sempre el tinguem a mà. Evidentment, volem parlar amb uns contactes determinats moltes vegades i si surten de la primera plana els hem de buscar i hem de fer la búsqueda d'aquella persona. En canvi, si sempre el tenim com a primer, segon o tercer, el podem trobar fàcilment. I en quart lloc, farem la manera de contestar un missatge, però amb referència. És a dir, si un missatge, una cosa que volem contestar d'un missatge que fa molt rato que ens han enviat, o bé d'un grup que ens ha parlat diverses persones, farem lliscar aquest contacte i ens sortirà la referència. Bé, començarem. Com crear una drecera, un accés directe, d'un contacte de WhatsApp a la pàgina d'inici. Aquí el que hem de veure que és molt important és que estem parlant d'un contacte, no del WhatsApp en si, sinó d'un contacte del WhatsApp. Per tant, primer que res haurem de seleccionar el WhatsApp d'aquell contacte. Dintre del WhatsApp d'aquell contacte, fixeu-vos que aquí he seleccionat un contacte que es diu Núvol. A la part de la dreta tenim els 3 punts que sempre hi ha a la part de dalt. Perdoneu. A continuació ens sortirà un submenú i dintre d'aquest submenú, com podem veure, la paraula més. Apretar la paraula més ens sortirà un altre submenú on tenim l'opció d'afegir la drecera. En aquest cas, quan apretem afegir la drecera, ens ho farà confirmar i, si no volem, cancel·lem, però com que volem afegir la drecera, doncs apretem la paraula afegir. Així de fàcil, tindrem la drecera amb una icona posat al nostre mòbil i el podem situar a la pàgina que vulguem. A continuació veurem una cosa molt senzilla que ens pot interessar i a millor no sabem fer, és com canviar la lletra, la font, la mida de la font dintre del WhatsApp. Aquest és una cosa que es canviarà per tots els contactes, per tota l'aplicació WhatsApp. Per tant, clicarem directament als 3 puntets que tenim aquí del WhatsApp. No d'un contacte concretament, sinó del WhatsApp. I, com podem veure, se'ns obre un submenú on hi ha la paraula configuració. Apretarem configuració i ens anirà a la següent pàgina on tindrem la configuració del nostre WhatsApp. Hem de triar la paraula xats, l'apartat de xats, i dintre de xats, quan ja hi estem, ens sortirà la mida de la lletra. A l'apretar la mida de la lletra, hem de seleccionar entre petita, mitjana o gran. I això és tot. A partir d'aquest moment, la lletra del nostre WhatsApp ja serà diferent. Segons el model, serà més o menys gran o mitjana ens interessarà millor, o si volem escriure moltes coses petites, com vulgueu. A continuació parlarem una cosa que
també ens pot interessar. Moltes vegades tenim uns contactes de WhatsApp que normalment hi tenim un accés molt directe. Recordeu que quan rebem missatges o bé nosaltres els enviem, la llista, l'ordre dels contactes va variant. És a dir, sempre estan primers els últims que ens han enviat o hem rebut missatges. Però si podem tindre'n fins a 3, de manera que estiguen a la part els primers, el primer, el segon i el tercer. I així podrem accedir a aquestes persones sempre al obrir el WhatsApp. Senzillament aquí es tracta de fer aparèixer aquesta xinxeta per fixar el nostre contacte. Ho farem de la següent manera. Evidentment, com que només en podem seleccionar 3, tal com us he dit, perquè el WhatsApp no en permet més que 3, els seleccionarem un a un els que volem. Mireu, aquest està seleccionat i aquest també està seleccionat. Al moment que els hem seleccionat, ens apareix la possibilitat de posar la xinxeta a la part del menú de dalt. Una vegada hem posat la xinxeta, apareixerà la xinxeta aquí i els tindrem fixats com el primer i el segon. I en podem posar, tal com us he dit, 3. Però una cosa important és que si en volem canviar algun, senzillament el que hem de fer és marcar-lo i desmarcar la xinxeta que tenim posada. Per desmarcar i xatejar, tornar a fer els mateixos passos. Així us ho dic al no sé què. Bé, la darrera cosa que us he explicat és com fer una referència a un dels missatges que hem rebut. Això passa quan el missatge ja fa una estona que ens l'han fet o bé és d'un grup i ens volem referir al missatge que ens ha enviat un dels contactes, només cal agafar el dit i apretant el missatge fer-lo lliscar cap a la dreta, de manera que després surt amb la referència i podem escriure el que vulguem. Això l'enviem i a l'enviar-lo surt la resposta amb la referència. Bé, i això és tot. Com sempre, fins aviat, i fixeu-vos que això és tot el que us he de dir en aquest vídeo. Fins una altra. Adéu.